professora de la Universitat de València i us vaig a parlar de la necessitat i conveniència de diagnosticar la incorporació de la perspectiva de gènere en els estudis universitaris. Incorporar la perspectiva de gènere en l'àmbit universitari i, per tant, a posteriori, en les organitzacions, és incorporar una política integral per a promoure la igualtat de gènere i la diversitat en la investigació, en la docència, en la gestió de les universitats i en les pràctiques professionals en les organitzacions. Tots ells àmbits afectats per diferents biaixos. Les anàlisis de gènere estan obrint noves vies per a la innovació i la bona ciència, a més d'aprofitar el poder creatiu de l'anàlisi en les disciplines científiques. La cerca de nous coneixements i tecnologies aplicant anàlisis de gènere ha aconseguit dimensió de col·laboració internacional i ha assolit el suport d'institucions com la Comissió Europea. D'altra banda, incorporar aquesta transversalitat és un mandat legal que ve desplegat en diverses normatives. El projecte InnovaGen pretén incorporar a la docència del grau en relacions laborals i recursos humans aquesta perspectiva necessària per a formar professionals en el món del treball amb una completa visió de la igualtat real, necessària i incompleta en els actuals programes d'estudis. Una de les diferents accions desenvolupades des d'aquest projecte ha consistit a diagnosticar la situació en les aules. Per a realitzar aquest primer diagnòstic, s'ha dissenyat una enquesta que ha sigut implementada en els diferents nivells educatius del grau en relacions laborals i recursos humans i el màster universitari en direcció i gestió de recursos humans de la Universitat de València. Les activitats desplegades per a realitzar aquest primer diagnòstic han consistit en el disseny d'una enquesta que ha sigut complementada en els diferents nivells educatius d'aquestes titulacions. Aquest qüestionari té com a objectiu conèixer principalment l'opinió de l'alumnat en relació al grau d'incorporació de la perspectiva de gènere. El qüestionari es va dur a terme en el curs acadèmic 2020-2021 i recollia 37 preguntes de diferents índole. El nombre de les respostes vàlides del qüestionari va ascendir a 329. 297 procedien de persones matriculades en el grau, un 90,3% dels casos, i 32 respostes del màster, un 9,7% dels casos. Durant el curs en què es va realitzar el qüestionari, la matrícula total en el grau va ser de 1.019 persones, 669 dones i 350 homes. El percentatge de resposta al qüestionari va ser del 29,1%. La distribució per sexes de la mostra s'ajusta bastant fidelment a la composició de la població objecte d'estudi en totes dues titulacions. Del total de les 329 respostes, 227 han sigut de dones, un 69%, enfront de les 102 d'homes, que constituïen un 31%. Centrant-nos en els estudis del grau, les 227 respostes obtingudes venen a representar un 29% de la matrícula total. Ocorre el mateix respecte a la resposta distribuïda per cursos, que també guarda una proporcionalitat de representativitat. En el qüestionari es va indagar sobre un ampli ventall de qüestions, combinant unes preguntes inicials dirigides a identificar el perfil de la persona entrevistada, sexe, edat, titulació, curs i altres qüestions, al costat d'altres consistents a recaptar la percepció i opinió de la persona entrevistada sobre el grau en què la perspectiva de gènere es trobava incorporada en les titulacions objecte d'estudi. La següent taula arreplega els 6 camps en els quals hem estructurat el diagnòstic elaborat a partir de la informació proporcionada per les persones que van completar el qüestionari. A continuació, presentarem els principals resultats obtinguts. Hola, sóc Josep Vicent Pitxer, professor del Departament d'Economia Aplicada de la Universitat de València i us presentaré els principals resultats obtinguts a partir de l'anàlisi dels qüestionaris. Tot seguit, em detindré en l'enumeració de les conclusions més destacades de l'exercici de diagnòstic realitzat. Parlant de resultats, destacarem en primer lloc que quasi el 50% de l'estudiantat enquestat afirma haver rebut formació en gènere a la universitat. Així doncs, a pesar
que la incorporació de la perspectiva de gènere forma part del Pla d'Igualtat de la Universitat de València, caldrà incrementar l'esforç en aquest camp de cara a fer desaparèixer el dèficit detectat en les dues titulacions estudiades. Al seu torn, en segon lloc, el 58% de les persones enquestades opina que el professorat té suficient formació en qüestions de gènere. Si bé les dones són més exigents i dubten en major proporció que els homes sobre l'existència d'aquesta competència. En conseqüència, la universitat hauria de redoblar esforços per tal de detectar les deficiències de formació i adoptar una estratègia dirigida a revertir la situació. En tercer lloc, tot i que no és una pràctica molt estesa i freqüent, es corrobora la presència de comentaris sexistes a l'aula, tant per part de l'estudiantat com del professorat. Amb tot, això no impedeix que, mirant l'altra cara de la moneda, es reconega l'esforç realitzat per una part significativa del professorat en l'ús de llenguatge no sexista a l'aula, encara que queda bastant camí per recórrer en aquest camp. En quart lloc, de forma generalitzada, s'incideix en la importància d'incorporar de manera decidida la perspectiva de gènere en els estudis universitaris. 9 de cada 10 persones enquestades així ho manifesten, més les dones que els homes. I això amb una doble finalitat. D'un costat, la transformació de la cultura androcèntrica i d'un altre, la millora de la futura pràctica professional de l'estudiantat. Això últim és de vital importància en tant que estem parlant de les i els futurs professionals en l'àmbit de la gestió de personal de les organitzacions. En cinquè lloc, paga la pena destacar l'existència d'algunes assignatures pendents segons l'opinió mostrada per les persones enquestades. Sense esgotar el ventall, dos de les més destacades són: la primera, la molt escassa incorporació de referències i referents femenins, així com la perpetuació dels estereotips de gènere a través dels exemples emprats a l'aula, la qual cosa, en general, alimenta una visió patriarcal de la professió, una professió sovint nomenada en masculí. I la segona mancança apunta cap a les insuficiències en la formació rebuda i en les competències adquirides per les i els estudiants de cara a incorporar la perspectiva de gènere en l'espai professional futur. Després d'aquest sintètic recorregut pels principals resultats, passaré a presentar algunes conclusions. La primera i més important, que davant la generalitzada ceguesa de gènere de bona part dels estudis universitaris actuals, és del tot pertinent diagnosticar una situació, en quina situació es troben les titulacions universitàries, la qual cosa és extensible a les dues titulacions objecte d'atenció per part del projecte InnovaGen. En segon lloc, a la vista de l'anterior, i un cop adoptada la decisió de fer un diagnòstic en el grau i en el màster triats, la realització d'una enquesta a l'estudiantat s'ha revelat fructífera. Però no es tracta d'un exercici tancat. Al contrari, creiem que el diagnòstic realitzat constitueix un primer pas que haurem de completar en un futur pròxim. En tercer lloc, si abans hem assenyalat l'enriquidor que ha resultat l'exercici de diagnòstic realitzat, tot no pot quedar així. Així doncs, ara toca reivindicar la necessitat de completar aquest diagnòstic amb actuacions dirigides a millorar la situació actual, ja siga mitjançant accions de sensibilització o bé a través d'iniciatives dirigides a corregir les principals deficiències detectades. En quart lloc, convé cridar l'atenció sobre l'heterogeneïtat interna dels dos col·lectius més destacats en el procés d'ensenyament-aprenentatge que té lloc en la universitat: l'estudiantat i el professorat. Una heterogeneïtat que es tradueix en l'existència de comportaments, percepcions, valoracions diverses enfront d'un mateix assumpte. Així, per exemple, en una mateixa titulació al costat de persones, tant docents com estudiants, tant dones com homes, persones que estan convençudes que l'ús del llenguatge sexista a l'aula és intolerable o que resulta necessari incorporar referents femenins en la processió, unes altres opinen exactament el contrari, considerant que aquestes qüestions no tenen cap importància. En cinquè lloc, a la vista de la diversitat anterior, cal que ens preguntem pels factors subjacents. Al respecte, després de l'anàlisi de les respostes recol·lectades,
concloem que dos són els factors explicatius més destacats, els quals actuen de manera combinada. D'una banda, el sexe de la persona en qüestió. D'una altra, la seva sensibilitat en relació a la importància de la incorporació de la perspectiva de gènere en els estudis i en la pràctica professional. En sisè i últim lloc, com a tancament de l'exposició, diré que fruit de l'acció conjunta i combinada dels dos factors anteriors, es defineix un ventall de perfils diversos de professorat i d'estudiantat quant a valoracions, apreciacions i preferències en relació a la situació actual i també sobre la necessitat d'impulsar canvis en relació a la incorporació de la perspectiva de gènere. Davant aquesta realitat, podem veure el got mig ple o mig buit. Però, posats a detectar camps de millora de cara al futur, hauríem d'assenyalar la presència d'un grup d'estudiantat i de professorat que atorga poca o nula importància a la ceguesa de gènere en les dues titulacions objecte d'atenció. Afortunadament, una majoria no forma part d'aquest grup. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi resultat profitosa aquesta intervenció.